Hola a tots. Bé, m'han ficat així, molts de vosaltres ja me conegueu. Soc músic, soc professor de trompeta i m'ha ficat en compromís perquè crec que els valors importants en aquest partit són la gent i a partir d'ahí ve tot lo demás. Entonces, per mi és el millor que se me puga sentir, que puga expressar les coses que pense i que ningú me quarte les meves idees. Per això, aquesta gent que tinc així darrere i tota la gent que han tingut assistes per muntar tota aquesta parafernàlia és el millor equip que pot tindre la Pobla. El millor alcalde el tenim així i ara la pilota la teniu vosaltres. Sou vosaltres els que teniu que anar a votar el dia 24 i amb valentia i amb tota la força convèncer a la gent perquè vote la millor opció, perquè vote Compromís, perquè som un equip guanyador i anem a manar per vosaltres, pel poble. Gràcies.